Des del grup de treball hem establert unes línies estratègiques bàsiques per aconseguir la biblioteca escolar que volem. Una d'aquestes línies és compartir informació i coneixement entre tots els que formen part de la comunitat educativa. És per això que vam decidir que una de les eines fonamentals seria una web en obert on poder donar a conèixer el projecte de biblioteca escolar que defensem i on ficar a disposició dels companys i companyes bibliotecaris i dels docents responsables de les biblioteques informació i recursos. Una eina en constant creixement gràcies a la col·laboració de tots i totes. Maria Díaz, bibliotecària escolar freelance amb una llarga experiència laboral en molts centres escolars, ha sigut la companya que ha liderat el projecte i que ha desenvolupat la web que ara ens presentarà. Endavant, Maria. Hola, bon dia. Bé, en primer lloc, també jo vull donar-vos les gràcies perquè estic molt contenta, perquè tot el que anem a parlar durant aquest matí és per fer causa comú i projecte comú. Jo vos parlaré de la web que hem fet des del grup de treball. Ai, la mascareta, és que massa coses. Les ulleres, el micro... Abans de començar ja i parlar ja en matèria, volia proposar-vos una mena de lloc d'exercici sense nota i per això, estic jo ahí, ara el que vull posar en pantalla, es tracta de que agafeu els vostres mòbils, els que tingueu per escanejar el QR i si no heu d'entrar a menti.com, no cal les 3 W, i en la caixa de test posar el número que hi ha ahí. De què es tracta? De que contesteu sense pensar, que siga una cosa totalment improvisada, 3 paraules que definisquen la biblioteca escolar. M'agradaria que fora sense pensar perquè és una manera ràpida de saber què tenim les 125 persones que estem així en el cap quan parlem de biblioteques escolars. Fer-lo, per favor, sense por, perquè no hi ha control, és anònim, i el que passarà ara és que anirem veient en temps real les paraules i se convertirà en un núvol de paraules. Mireu, haveu contestat 52 persones i això és el que tenim. La paraula cultura i lectura és la més escrita, cosa que m'alegra molt i crec que a vosaltres també us agradarà. Tenim aprenentatge, coneixement, en xicotet, tenim formació, treball en equip, hi ha moltes paraules, viatge, convivència... Bé, està bé, almenys no hi ha silenci, que això és important. Pau, bé. Bé, què vos sembla el núvol de paraules? Bé, si el que podem fer és deixar activa esta web i quan acabe la meva exposició o mentrestant jo estic parlant, si voleu afegir noves paraules, després podem comparar a veure si al llarg de l'exposició haveu canviat o podeu afegir una altra definició. Vull presentar-vos la web de l'escola, del grup de treball que hem fet. Amb 2 intencions principals. La primera és donar a conèixer el nostre perfil. Ens consta que sobretot la comunitat escolar no sabeu exactament què fem els bibliotecaris escolars. I aquesta era una manera de visibilitzar-nos. I una altra intenció és aconseguir que siga d'alguna manera un referent en quant a recursos per a utilitzar en l'aula, però també a l'hora d'organitzar biblioteques escolars. Som un grup de 10 persones.
formada en formació superior en biblioteques i gestió de la informació. I, a més, som aquestes 10 persones, de les quals hi ha uns quantes que són docents, són professors de secundària i molts de nosaltres tenim experiència en biblioteques escolars. Què volem? Bé, el que volem és sensibilitzar a la comunitat educativa i a l'administració educativa en la necessitat de construir biblioteques escolars actives i actualitzades al món en el que estem vivint ara. Com? En base a 4 eixos, que seria un eixo pedagògic, la biblioteca escolar com una projecció de l'aula comuna de tota l'escola, un eix cultural, la biblioteca escolar com centre de recursos de qualitat es converteix en el referent cultural de la comunitat escolar i tant del que passa dins de l'aula, dins de l'escola, però també el que passa fora, al carrer, al món. I un eix digital perquè la biblioteca escolar crea entorns d'alfabetitzacions múltiples on les tecnologies digitals s'integren molt bé. I també un eix col·laboratiu perquè la biblioteca com a espai de creació, producció, coproducció, exposició dels processos i del treball que es fa en l'escola. I tot això, per què? Per a què? Perquè pensem que en tot això, a banda que és necessari, cal ja en la societat que vivim tindre una biblioteca com aquesta, a banda d'això, creiem que és molt important afavorir els processos educatius com són llegir per aprendre, aprenentatge autònom i llegir per plaer. Pensem que l'escola és el lloc per on passen tots i totes els xiquets, xiquetes, jóvens al llarg des dels 3 anys, com mínim, fins als 16. Podem també afegir batxiller, formació professional, escola d'adults. Aleshores, sobretot per als més menuts, l'escola és el lloc on se desenvolupa la consciència social i se desenvolupa també les habilitats per a interaccionar en comunitat. I també s'apropien de referents culturals. Per tant, la biblioteca escolar, una biblioteca escolar com cal i utilitzada per als professors i per l'alumnat, pot fer de palanca a l'hora d'apropiar-se de tots aquests referents que són molt importants, ja no només en l'escola, sinó al llarg de tota la vida. Us mostraré ràpidament la web que hem fet, ja us he dit qui som. En xarxa és un projecte molt xulo, que no faré spoiler, perquè ho va presentar el meu company, que ve darrere en la següent exposició. Després tenim projecte Biblioteca Escolar, que també tornaré perquè parlaré més sobre aquest tema. I ara anem a la selecció de recursos. La selecció de recursos està dedicat, com el seu nom diu, a la tria de recursos que considerem que són bons, de qualitat, per a ajudar o per a afavorir tant dins de l'aula en les assignatures com qualsevol dubte o necessitat per a organitzar una biblioteca escolar. Està organitzada en caixes que hem posat un títol i paraules claus. I pensem que aquesta part, en general tota la web, perquè és un grup de treball, aleshores això no s'acaba, un grup de treball evoluciona en el temps, si no malament. I la web pensem, i aquesta part en especial, que ha d'estar en contínua revisió perquè sabeu que no paren d'eixir noves webs, nous recursos i s'ha d'actualitzar perquè també, igual que eixen nous, se trenquen o desapareixen. Aleshores, la mantindrem en contínua construcció. Per exemple, anem a entrar en esta.
Veieu així, tenim organitzat per nivells, encara ens falta ser més específics, però ja vos dic que estem encara treballant. I així tenim recursos en una xicoteta explicació explicant de què va. També volia dir-vos, abans que se m'oblide, que si vosaltres, els docents, inclús altres bibliotecaris escolars que no estigueu en el grup, si penseu que hi ha recursos interessants que a vosaltres vos serveixen i voleu compartir, per favor, poseu-vos en contacte amb nosaltres a través del formulari o a través de la web i podem compartir entre tots recursos de qualitat i que siguin realment útils. Bé, crec que d'esta part ja ho he dit tot. Aleshores, sí, ens anirem a la part de projecte biblioteca escolar. En aquesta secció és on manifestem o mostrem les línies de treball que estem fent, línies de treball generals que hem organitzat per bloques. Un primer bloc és la biblioteca que volem, és un manifest pensant en gran, perquè ja que pensem, ho fem en gran i després ja ens retallaran. El segon bloc és sensibilització, perquè pensem que és molt important sensibilitzar a la comunitat escolar i a l'administració, ja que el projecte de biblioteca escolar no és una qüestió ni dels bibliotecaris escolars, perquè fins ara pintem poquet, i tampoc de com funcionen altres centres, que està molt bé, perquè és millor que res, però que acaba sent un projecte de la voluntat d'un parell de professors, de mestres, que és molt xulo, però aquests mestres se'n van, se jubilen i el projecte biblioteca fa pluf. Aleshores, quan parlem de sensibilització, el que volem és un compromís. Un compromís per part de l'equip directiu, per part de l'escola, de la comunitat, perquè el projecte biblioteca escolar siga un projecte de tots. Després tenim el bloc de diagnòstic, perquè qualsevol projecte necessita d'una planificació i qualsevol planificació s'ha de reflexionar, s'ha d'analitzar i s'ha de saber on estem, en què contem i en qui contem. Aleshores, bé, seria tot molt resumit, la part del diagnòstic. Després tenim la missió i la funció. La missió de la biblioteca escolar, resumint, la missió estrella és que se convertisca en un centre de recursos per a l'aprenentatge i referent cultural de l'escola, i a partir d'ahí hi ha moltes més coses, però això seria el top, number one. I la funció dependrà també del centre, perquè no és el mateix un CEIP que un IES, que té assolers secundària i batxiller, que un IES que té mòduls. Aleshores, les funcions varien en funció, perdoneu la redundància, del centre escolar del que estem parlant i del que estem treballant. Tenim la part del bloc d'organització i gestió, que és, diguem, la part més tècnica de bibliotecaris, que és on fem l'expurga, seleccionem els llibres, organitzem, cataloguem, classifiquem, ordenem en les prestatgeries i organitzem l'espai físic, perquè l'espai físic d'una biblioteca escolar és super important també. En aquest bloc també deixarem documents que hem fet així bonics i atractius per a que poseu en les vostres biblioteques i que tenen el que és l'organització més bibliotecària de la manera d'organitzar els llibres, per exemple, i altres més coses que anirem pujant. I després tenim aquest bloc que parla de les noves alfabetitzacions o alfabetitzacions múltiples, que així és on volem posar de manifest les maneres noves que hi ha de llegir ara i de mantindre una relació en la informació. Està clar que tots coneixem el moment que estem vivint i la importància d'internet en les nostres vides i com ha canviat. Si en nosaltres com a adults, que som els que estem en aquesta sala, s'ha canviat la relació en la que ens relacionem en la informació i en la comunicació, l'alumnat, la gent jove, els xiquets, també. Però és que ells el tenen instal·lat en el cervell. Nosaltres encara tenim referències al passat
cercar, però els xiquets no. Aleshores, estem deixant passar i no podem, perquè si no tenim la neurona de llegir, no la tenim, com diu Fanny Grande. Aprendre a llegir és una cosa molt costosa, no és com parlar o plorar, que és de manera natural. Si a banda estem parlant i posant nous mètodes, noves maneres de llegir i no els estem mostrant, crec que com a societat anem un poquet perduts. Jo la primera, Bé, una vegada dit tot això, com esteu? Bé? Sí? Algun comentari voleu? No? Bé, una vegada presentat, jo crec que per part de la web, dir-vos simplement que aquesta web és un domini que pertany al Col·legi de Bibliotecaris, aleshores és les sigles de CEO, Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes de la Comunitat Valenciana, en sigles .es/GTBE, Grup de Treball de Biblioteques Escolars. Això seria el domini. Però el que podeu fer directament és guardar-lo en favoritos i ja el tenim sempre. Bé, ara passe al tema gros que vos he dit, que parlaríem de la biblioteca escolar que volem. Pensat en gran, sense cap restricció i organitzat com si fos un manifest de 9 punts. Però abans de parlar d'això, volia dir-vos que tenim potser una idea massa anacrònica i simple del que és una biblioteca en general i les biblioteques escolars en particulars. I la tenim socialment instal·lada. Diguem que les biblioteques és per a fer préstec, que està molt bé, les biblioteques escolars està molt bé que facin préstec, però se poden fer molt més coses. La frase esta de la biblioteca escolar proporciona informació i idees fonamentals per tal de reeixir en la societat de la informació i del coneixement forma part de la introducció a un manifest que varen fer en conjunt la UNESCO i la IFLA. La IFLA és la Federació Internacional de Bibliotecaris i Bibliotecàries i Biblioteques. I ja parlaven de la societat de la informació i del coneixement i parlaven de reeixir. El manifest és de 1999. Han passat més de 2 dècades i res, assistem en la societat de la informació i del coneixement. La tenim en l'escola, la biblioteca escolar? Isa, penseu que la tenim? Sí, no? Jo he fet un joc de paraules molt fàcil, però no he pogut evitar-ho. Vivim en la societat de la informació i el coneixement o tenim alguna cosa de desinformació i desconeixement? Què penseu? És que com porteu mascaretes, no sé si penseu que sí, que no. Per tant, una altra pregunta que volia dir-vos, si vivim en la societat de la informació i el coneixement, perquè han passat ja 2 dècades, i se suposa que ja hem arribat ahí, i a banda tenim, jo no el tinc ara damunt, però tenim un aparell, un dispositiu molt potent que ens dona superpoders, que ens dona resposta a totes les preguntes així, ràpidament. Aleshores, necessitem una biblioteca escolar? Si ja tenim internet i tenim a Google, penseu que la necessitem? Sí? Sí, nosaltres també. Els professionals també pensem, estem totalment convençuts. Si abans feia falta, ara inclús més. Mireu, hi ha moltes respostes a aquesta pregunta, però una que és molt coneguda i molt senzilla és que si vosaltres demaneu informació a Google, us donarà 15.430.000 respostes en 0,46 segons. I si li feu la pregunta a un bibliotecari o una bibliotecària, us donarà una, la que necessiteu.
Aleshores, jo crec que és prou descriptiva aquesta resposta. I res, passem al manifest directament. I el primer punt és democratitzen. Les biblioteques escolars que volem donen les mateixes oportunitats a tot l'alumnat a l'accés de la informació independentment del seu origen social, ètnico, econòmic. Una biblioteca viva, activa, actualitzada, ens ajuda a oferir una educació més igualitària, més equitativa i, per tant, més inclusiva. Es parla molt de la bretxa digital en qüestió de la connexió, que és veritat, tenim i en les escoles i en els centres educatius. Un punt que volia dir. Jo estic parlant d'escoles, però perquè parle de la comunitat escolar, però tinc en compte des dels 3 anys fins a batxiller, formació professional i escola d'adults. Aleshores, el que vos deia que es parla molt de la bretxa digital en quant a connexió, que és veritat, però nosaltres tenim la sort de vivir en el primer món i a no ser que estem en un poble ahí enmig de la muntanya, pràcticament tot el món té un accés. L'any passat i aquest any que hem passat, sobretot el primer de la pandèmia, el mig any, es va explotar en la cara aquest tema, sobretot als profes, perquè ens adonaren que sí, que hi havia una bretxa digital, que hi havia xiquets que en sa casa tenien un mòbil per a tota la família, en la qual cosa no podien estudiar ni fer els deures. Això té una solució de recursos i té una solució. I sobretot som conscients d'aquest problema, però tenim una altra bretxa digital que crec que no es parla tant i que és molt gran i que cal treballar, que és la bretxa d'accés a la informació de qualitat. Perquè tots tenim molt d'accés a informació, però internet està ple de perles, però també hi ha molt de fem. Aleshores, crec que els bibliotecaris escolars, com gestors de la informació, estem formats en gestionar informació i, en aquest cas, digital, i des de l'escola cal també treballar aquest tema. Bé, orienten. Les biblioteques escolars que volem orienten, actuen de brúixoles, sí, de bruixes, no, de brúixoles, i de fars que il·luminen entre la inabastable informació disponible, sempre en funció de les necessitats i inquietuds de la seva comunitat escolar. Pensem que hem passat en dècades d'una pobresa informativa. Jo recorde que en ma casa hi havia 4 llibres i 2 enciclopèdies. Punto. Si volies més, t'anaves a la biblioteca. Aleshores, ara estem de la pobresa informativa en 2 dècades, en 15 anys, a una sobreexposició informativa en contínua captació de la nostra atenció i ens estem convertint en una societat infoxicada, on la desinformació campa a sus anchas. La biblioteca escolar fa una selecció acurada amb l'objectiu d'enriquir els diferents itineraris dels currículums i del coneixement, donant suport a l'estudi. Punt 3. Atrauen i funcionen. Les biblioteques escolars que volem són espais físics atractius, còmodes, multifuncionals, polivalents. Estan dissenyades per a que passen coses, però que passen coses al mateix temps. I, per tant, necessiten de diferents espais que conviden a la creativitat i a fer ús d'ella. Com crec que ja havia dit abans, la biblioteca escolar se converteix en una extensió de l'aula, però d'una aula comuna, de l'aula de tota l'escola.
en un aspecte totalment diferent al que és, evidentment, l'aula convencional. Seleccionen. La biblioteca que volem són centres de recursos per a l'estudi i l'aprenentatge. Estan dotades de manera que asseguren que tot l'alumnat i tota la comunitat educativa puga fer un ús d'ella amb un objectiu molt clar, que és el d'acompanyar i reforçar els seus estudis, el seu currículum, però també els seus interessos. De la mateixa manera que no tots els centres escolars són iguals, no és el mateix un centre escolar en un barri de classe mitjana o alta que un centre escolar en un barri de migrants, amb pocs recursos. D'aquesta manera que aquesta escola ja és diferent, la biblioteca també ha de ser diferent. Per tant, és molt important, quan fem la selecció dels llibres, dels recursos, llibres, estic parlant llibres en digital i llibres en paper, hem de conèixer molt bé el perfil de l'alumnat. No val tot. Hem de saber a qui tenim, què els agrada o què els pot agradar. El que no volem són biblioteques en prestatgeries plenes de llibres que no els agafa ningú. Punt 5. Col·laboren. La biblioteca escolar que volem les biblioteques escolars que volem donen suport i col·laboren en la tasca del professorat més enllà dels projectes lectors. I amb això estem parlant de tota i cadascuna de les assignatures i d'altres plans, com pot ser el pla TIC o el pla d'innovació o qualsevol pla que esteu portant a terme, que esteu duent a terme. Es tracta de recopilar i de donar a conèixer als docents experiències de treballs que incentiven l'ús de nous mètodes d'aprenentatge i que promouen l'ús de la biblioteca escolar com un lloc d'intercanvi i posada en comú. Torno a repetir, com si es tractara d'una prolongació de l'aula, ja que la biblioteca és on estan tots els recursos. Ara, per exemple, que s'està parlant molt de començar a treballar per àmbits i de deixar al costat el llibre de text, es fa molt necessari tindre el suport dels recursos que hi ha en la biblioteca o que podrien haver. Punt 6. Són espais on compartir. La biblioteca escolar que volem també són espais on compartir i mostrar estratègies d'aprenentatges als professors, a l'alumnat, a l'hora de triar material ètic i de manera ètic em refereixo als materials que utilitzem de la xarxa, d'internet, perquè no tot val. Inclús si hi ha professors que fan els seus propis documents i els col·loquen una llicència lliure, un Creative Commons, també és el lloc per a compartir-los. No podem apropiar-nos de tot el que trobem a internet i ens agrada, existeixen unes normes. A més, no ens agrada com a adults, ni com a docents, inclús ni com a bibliotecaris escolars, que els xiquets copien. Però com ensenyem això si no és en l'exemple? Aleshores, ens oblidem moltes vegades exigint coses que després nosaltres no complim. Es tracta d'explicar-los que el coneixement no cau del cel, que si trobem un recurs interessant que ens agrada, hem de contar-los que darrere d'aquest recurs o darrere d'aquest manual o llibre d'informatiu hi ha persones que han pensat, que han investigat, i aquest és el resultat, i que nosaltres podem fer ús d'aquesta informació, però sempre
de manera ètica. Bé, passar al següent punt, que és el 7, entorns d'alfabetitzacions múltiples. La biblioteca escolar que volem es converteixen en entorns d'alfabetitzacions múltiples, especialment a l'hora de fer ús i conèixer de manera crítica, posa l'èmfasis en crítica, i no tan sols instrumentals, les tecnologies digitals. Però també molt important, es pot convertir en laboratoris lectors. Hi ha un llibre allà fora que he recomanat que es diu Laboratoris lectors, de Daniel Cassagne, no sé si el conegueu, que és molt interessant perquè és molt pràctic i dona molts recursos a l'hora de treballar la lectura en pantalles. Un incís, una part per a la publicitat. En aquests moments, sobretot quan llegim en pantalles, cal saber qui està al darrere. Qui està al darrere d'una web, qui està al darrere d'un post, qui està al darrere d'un meme, qui està al darrere d'una imatge, qui està al darrere d'un vídeo. Vivim en una època on la manipulació informativa és el dia a dia i sembla que no anirà disminuint per el moment, tot el contrari. Hi ha estudis per ahí que són realment abrumadors. Diuen que en 10 anys el 80% de la informació que trobarem en internet serà bulo, desinformació o la mal anomenada fake news. Aleshores, és molt important ensenyar tècniques, com es diuen en el vocabulari docent, en la llei educativa, competències en informació i competències digitals. En el món bibliotecari parlem d'alfabetització informacional, d'alfabetització en mitjans, el que es diu AMI, alfabetitzacions en mitjans i informació. I es tracta d'ensenyar-los aquestes competències informatives que les ensenyen a observar, a mirar més en profunditat, perquè en realitat és una habilitat que és necessària en l'escola, en l'educació formal, però també en l'educació informal. És una habilitat que no pararà de créixer al llarg de la vida i de ser necessària al llarg de la vida. Voleu comentar alguna cosa? No? Bé, següent punt i ja queden poquets. No sé com vas de temps. Me queden 10 minuts? Val, gràcies. El punt 8 és generen xarxa. Les biblioteques escolars que volem generen xarxa dins i fora de la seva comunitat escolar, és a dir, amb el seu barri, amb el seu poble. I ho fan quan comprem els llibres en les llibreries més properes, perquè estem afavorint l'economia local, per exemple. Ho fan, les biblioteques escolars ho fan, quan busquen col·laboracions en altres agents, com pot ser la biblioteca municipal, com pot ser la Casa de la Cultura, com pot ser museus, com pot ser altres agents cívics, a la intenció de promoure cultura i oci de qualitat. Si volem ciutadans compromesos i crítics, cal connectar el món a l'escola. I aquests espais de participació ens poden ajudar. I, per últim, portades per bibliotecaris i bibliotecàries escolars. Us demano, abans de contar-vos, de desenvolupar aquest punt 9, us demano un exercici. Penseu en tots aquests punts que està dient, les biblioteques escolars que volem democratitzen, les biblioteques escolars que volem orienten, les biblioteques escolars que volem seleccionen, i anem a canviar les biblioteques escolars que volem per els bibliotecaris i bibliotecàries escolars que volem seleccionen, els bibliotecaris i bibliotecàries escolars que volem orienten, i així. En realitat no canviaria molt, seria bàsicament el mateix. Bé, necessitem bibliotecaris escolars, bibliotecàries escolars,
per a poder fer tot el que cal que tinguin les biblioteques escolars en aquests moments i les biblioteques escolars que el nostre alumnat, els nostres estudiants necessiten. Necessitem persones formades àmpliament en biblioteques escolars, persones molt curioses perquè hi ha moltes ganes d'estar en continu aprenentatge perquè la societat d'avui en dia ho demana. Però també cal un horari ampli, com mínim el mateix que tinga el centre escolar. I per últim, però super important, necessitem el suport i el compromís de vosaltres, dels docents i de l'administració educativa, perquè sense vosaltres les biblioteques escolars que volem no seran. A manera de conclusió, la biblioteca escolar que volem és acollidora, inclusiva i inspiradora. Crea entorns d'aprenentatges multidisciplinars, espais culturals enriquidors i obre la porta a l'autonomia dels estudiants. Les biblioteques escolars que volem connecten l'escola al món. Moltes gràcies.